Hola de nou. Ara tindrà lloc la segona taula rodona en la que parlarem de la implementació de la recerca i la innovació als nostres sistemes nacionals de salut. Tenim 4 perfils molt diferents dintre d'aquest entorn innovador. Llavors començarem, com en la sessió anterior, amb una breu presentació de cadascú, tot i que 2 de les persones que tenim aquí a la taula ja han participat durant la jornada. Però bé, si podem presentar-nos en 30 segons. Comencem per aquest ordre mateix que estem asseguts. Si vols començar, Enric. Soc Enric Aragonès, soc metge de família, al cap de Constantí, a Tarragona, i soc investigador en l'àrea de la salut mental. Jo diria que soc més investigador que no pas innovador, però bueno... Ai, el micro està... Perdó, no sé si esteu... No, està apagat, sí, està apagat, perdó. Però ja ho heu sentit, no? És per l'streaming, per la gent que sent... Vale, Francesc, sí. No sé si s'escolta o... S'escolta? A veure, ara sí, millor, ara. Ja he estat presentant abans, simplement voldria incorporar que sóc economista de la salut, i que sóc pacient. És a dir, que pertanyo a la Fundació Ictus i sóc president de l'Associació de Pacients d'Ictus de Barcelona. Gràcies. Perfecte. Hola, bon dia. El meu nom és Vicent Travers, soc enginyer de telecomunicació de la Politècnica de València, o sigui, així n'hi ha parlem multidisciplinar i també multiterritori, no? Com estàvem dient abans, i moltes gràcies per la convida. No? També els vaig oferir, perquè me'n vaig adonar que eren tots el mateix sexe, i vaig dir, escolta, me canvia de sexe o no vinc, però al final digueren que no, que dona va igual esta vegada i que com l'altra era, però a mi m'hagués agradat que així i tal també n'hi hagués alguna dona, però bueno. Yo soy Mario de la Cuesta, responsable de innovación del IDB, y por aportar algo más de información de formación soy biólogo. Perfecte. Gràcies. Doncs farem el mateix funcionament que amb la primera taula. Les preguntes farem que contestin 2 de les persones que tenim aquí. Comencem, que anem justets de temps, com sabeu. Quins creieu que són els elements clau perquè la nostra recerca o innovació arribi a implementar-se al Sistema Nacional de Salut? Vicent, si poguessis començar. És bona pregunta, no? Jo, encara que no sigui conseller, i el problema és complex, i si aquest és un problema complex, sempre que n'hi ha algun micro per ahí. Que s'acopla. El teu? Bueno. És un problema complex on de vegades, i sobretot els enginyers, i així també faig un mea culpa, de vegades pensem que la tecnologia és la solució, no, el que fem és el catalitzador, però la solució sempre ve de baix. I bé, a mi sobre el tema de la pregunta també diria que innovadors són molt, però estem fallant en el que és l'adopció de la innovació, no? I ahí és on hi ha una sèrie de barreres de tot tipus, no? Tenim barreres legals, tenim barreres culturals, tenim barreres que no fem un 360 i pensem en el meu problema com a infermera o com a metge i no estem preguntant la resta. Jo he trobat casos de fallades perquè el superaparato que anava en pantalla tàctil, medicaments intel·ligents, tecnologia RFID, després les rodes s'atascaven pel corredor del pasillo, ¿no? Entonces, si no parlaves en aquest cas en el personal de la neteja, fallava i la gent no l'estava emprant. I era una cosa tan senzilla com això. Entonces, hem de tindre aquest focus també multidisciplinar. També hi ha un problema quan, i així que gràcies a IDVAPS, a l'ICS, sí que hi ha un reconeixement on hi ha un enllurament d'hores o de no fer assistència, però si s'ha de fer a més és molt complicat i ahí és un problema. I després cal també per a mi una estratègia global, no? Si n'hi ha una innovació però no n'hi ha un paraigües, no n'hi ha una manera d'estar adreçant-ho, i així estic molt content per tots els casos que estem veient, doncs millor que millor, no? I per a mi, ja per a resumir-ho, ho posaria tot del paraigües del value-based healthcare, no? O del generar valor de veres, no? No operar per operar, no ser molt eficient operant, sinó fent les operacions que realment calguen, no? En aquest cas. Francesc, si pots... Sí, per afegir, diguéssim,
També una altra part d'enfoc, que és molt complementari al que ha fet en Vicenç, també. Crec que al parlar d'elements claus n'hi ha elements interns i externs, és a dir, coses que nosaltres podem fer dins de les nostres organitzacions i coses que tenim de saber de com funciona l'ecosistema d'innovació en el Sistema Nacional de Salut. I això és molt important. Si no tenim clares les dues coses, realment operarem de forma complexa. Internament, tenir, s'ha dit ara mateix, s'ha reiterat en altres moments, tenir una clara estratègia translacional en les organitzacions en base a un talent suficient i incentivat. Comptar amb perfils especialitzats necessaris per donar suport als investigadors i investigadores en el procés d'implementació, aquestes agències, aquestes oficines. Això és molt important. Establir clarament les prioritats i els projectes que tenen capacitat d'implementació. No tots tenen capacitat d'implementació. Aprofitar les oportunitats que dona tenir models organitzatius de recerca de cobertura territorial àmplia, com en el cas de l'atenció primària a Catalunya en l'ICS. Això són elements interns. Externament, també s'ha comentat en alguna de les presentacions, pertànyer a aliances i partenariats potents per captar projectes i finançament amb altres instituts, proveïdors de salut, col·laboració público-privada, treball en xarxa nacional i internacional amb altres organitzacions, aprendre de bones pràctiques externes, és a dir, incorporar-les dins de l'organització. En el cas de l'UICS i els instituts relacionats, aprofitar les sinergies que generen estratègies comuns dins de treballs ja realitzats, com per exemple ara com estem activant l'aliança IRIS-CAT, de nou, amb els instituts de recerca de l'ICS, establir contactes amb decisors i ser un agent rellevant dins d'aquests decisors, és a dir, estar a un toc que es prenen decisions i ser influents, treballar amb col·laboradors externs capaços d'ajudar-nos a la implementació, ha sortit abans, en diferents línies. Cal pensar que tot això té de ser sincrònic, és a dir, n'hi ha que fer un treball intern i n'hi ha que fer un treball extern com a elements claus per potenciar la nostra innovació. Gràcies. Doncs ara passem a una mica més experiència personal. Si Mario i Enric ens podríeu explicar la vostra experiència implementant justament projectes o innovacions en el sistema. Comencem per aquí, Enric. Bueno, sí, us puc explicar la meva experiència, no com a exemple de res, però en tot cas com a il·lustració, doncs d'una trajectòria que lliga la investigació amb la implementació, amb l'intent d'implementació. I si em permeteu, em remunto als orígens. Jo em vaig iniciar, diríem, la meva trajectòria, així més o menys continuïtat com a investigador, amb un estudi descriptiu, un estudi sobre la depressió en atenció primària, investigàvem la prevalença, les característiques clíniques i sobretot el maneig que es feia de la depressió en atenció primària, això fa uns 20 anys. I amb aquest estudi descriptiu el que vam poder és detectar o constatar la magnitud del problema i detectar moltes dificultats, molts dèficits que hi havia en el maneig de la depressió en atenció primària. Llavors, a partir d'aquí, vam dissenyar un model clínic, un model que incidia en algunes d'aquestes dificultats detectades, dificultats en el diagnòstic, en el tractament, en el seguiment, els resultats clínics que s'obtenien. I aquest va ser un model complex, basat en un model d'atenció a la cronicitat i que incidia justament en diferents punts del procés assistencial de la depressió. Aquí no hi havia tecnologia, això era un model clínic, amb la idea de millorar els resultats clínics. Aquest model clínic el vam batejar com el model INDI, el vam avaluar mitjançant un assaig clínic i vam poder comprovar, en primer lloc, la seva efectivitat clínica enfront al maneig habitual de la depressió i també amb un estudi econòmic va poder demostrar que tenia una ràtio cost-efectivitat favorable. Per tant, podia afavorir això la decisió d'implementar-lo. Vam arribar a un punt, jo dic d'èxit científic, perquè tot això ho vam publicar en revistes internacionals d'impacte, ens vam passejar per congressos internacionals, tenim referències a les nostres investigacions amb metaanàlisis molt rellevants i amb guies de pràctica clínica
Però llavors teníem el repte, tot i estar amb aquest, diríem, èxit científic, de com traslladar tot això, que podia ser, diríem, beneficiós pels pacients, beneficiós pel sistema sanitari i beneficiós per la societat, com traslladar-ho d'aquest, diríem, núvol científic a la pràctica clínica. I en aquell moment hi va haver la primera convocatòria de Peris, recordeu, eren projectes d'investigació en atenció primària, i una de les prioritats que explicitava aquella convocatòria era justament la recerca translacional. Com traslladar els coneixements generats en la recerca científica a la pràctica clínica. Doncs bé, amb el suport del Peris i també de la iniciativa Innovis, que abans se n'ha parlat, hem dut a terme un projecte d'implementació del model indi en la pràctica clínica en 2 territoris de Catalunya, el Vallès Occidental, o part del Vallès Occidental, i el Camp de Tarragona, amb un disseny d'un estudi d'implementació, amb un disseny molt sòlid i amb una avaluació molt sòlida, tot i no ser un assaig clínic, un estudi en la pràctica real. I aquí hem topat amb la realitat, la implementació d'una intervenció potencialment molt beneficiosa, ha sigut, la veritat, ha sigut poc reeixida. No hem pogut aconseguir que aquest model clínic s'implantés de forma, diríem, generalitzada i sistemàtica en la major part dels equips d'atenció primària que han participat en la intervenció. El que sí que hem pogut, en tot cas, és identificar moltes de les dificultats que hi ha en la implementació i de tot se n'aprèn. Això ens pot servir a nosaltres i a altres persones per futures implementacions. Una de les dificultats és la complexitat del propi model, perquè és un model complex que inclou tant intervencions o tasques que recauen en la responsabilitat del propi professional, del metge o de l'infermera, com coses més complexes com coordinacions o circuits de coordinació dintre del propi equip d'atenció primària, coordinació interinstitucional entre atenció primària i proveïdors de salut mental, i tot això ho ha complicat molt. I després hi ha una altra cosa que també m'ha cridat l'atenció, perquè amb l'estudi qualitatiu que vam dur a terme per veure com havien percebut a les persones que havien participat en això l'experiència d'implementació i les dificultats, una de les coses va ser la sobrecàrrega de nous projectes i programes que tenen els professionals d'atenció primària, o almenys ho perceben així. Deien, tenim la ruta clínica de la diabetis, la ruta clínica de la insuficiència cardíaca, el programa de seguretat del pacient, el programa de millora de la prescripció farmacèutica, el programa Àrees d'infermeria. Diu, tenim una sobrecàrrega de demandes d'innovació i els recursos de temps, de personal, de plantilles, etc., són limitats. Per tant, els professionals prioritzen unes coses en detriment d'altres i també prioritzen com ho apliquen i en quin grau ho apliquen. Mario, si ens pots explicar tu. Sí, yo daré un ejemplo quizás complementario, más enfocado en la gestión de proyectos de innovación. Encaja también con las últimas palabras de Francesc, sobre todo con la sincronía de los distintos actores. Estamos muy acostumbrados quizás a trabajar bien sean productos o modelos en el que creamos una compañía o trabajamos con una compañía en el que hacemos una licencia, pero llega a este punto y no sabemos más del proyecto. Entonces, creo que hay una labor de acompañamiento a entender el sistema, a entender ya no solo el acceso a las tecnologías, el precio, el reembolso, cómo interactuar con el propio sistema por la complejidad que tiene. Y creo que es una labor que debemos mejorar como autocrítica, ya no solo para las tecnologías propias, sino para aquellas que queremos incorporar. Creo que sobre todo divulgación hacia cómo se incorporan las tecnologías, quiénes son los actores con los que tienes que hablar, ya no en asuntos concretos como regulatorias, sino entender todo el sistema de adquisición de tecnologías. Y yo creo que esto es un punto en el que se puede trabajar también para, al final, para ser más, para incorporar las tecnologías que son más favorables y ser más competitivos que otros sistemas quizás, porque en la validación también puede haber un negocio per se. Vale, gràcies. Doncs lligant una mica amb aquestes últimes paraules del Mario, una pregunta, com a excepció, aquesta us la dirigirem a tots, a veure quines idees ens podeu donar de com millorar
aquesta translació al sistema justament de la innovació. No sé si voleu començar, Vicent o Francesc. Bueno, sí? Doncs, Mario, tu mateix continues? Por alusiones. Sí. Yo creo que también la palabra formación y divulgación aparece todo el tiempo. Es verdad que hay una gran cantidad de distintas iniciativas, distintas formaciones, Venture Builder, distintos programas, pero sobre todo desde la experiencia con aquellos investigadores con los que tenemos más confianza, quizá está bien también incorporar ejemplos más locales. Ejemplos de casos reales que puedan identificarse con el profesional. En ocasiones, cuando identificamos casos de éxito, tendemos a pensar hacia afuera, pero tenemos casos de éxito propios, con los que incluso se puede generar una relación de confianza con el propio inventor, es decir, se puede hacer una llamada con la misma persona. A veces identificando estos actores o estos éxitos que ya tenemos en el sistema, se puede interactuar con ellos y tener realmente pues un feedback real, más allá de ejemplos de éxito quizá de otros sistemas que quizá no tienen nuestras mismas características. Per continuar i de forma complementària, també n'hi ha actuacions que són més a títol personal o més tipus organització i més de sistema, no? Més de gran ecosistema. En qualsevol cas, per a mi la primera i principal seria la formació, però jo sí també canviaria una miqueta o no donaria únicament la formació personal que es dona a vegades, sinó també fomentaria molt la formació en equips, que és una de les que també abans el David i el Marc comentaven, l'e-Race, que va ser una formació que via IT Health hem estat donant per a l'adopció de la innovació, perquè ahir el que hem estat fent ha sigut donar formació a equips multidisciplinars on hi havia un cap de servei, una infermera, un informàtic, 4 o 5 persones de perfils multidisciplinars i tots injectaven aquesta gasolina i aquesta energia, perquè de vegades n'hi ha gent que està fent un màster d'innovació, Open Innovation, però arribes a la cruda realitat i te topetes, no? I crides al gerent, vols convèncer-lo de la teua idea, però eres només un. Si això es fa des d'un equip dins del centre de primària, dins de l'hospital, és molt més, per a mi és molt més fàcil, no? També una altra és fomentar jornades d'aquest tipus, on estem parlant de primària i estem parlant d'infermeria, metgesses, on estan col·laborant tots. I després mirar el que s'està fent, no cal anar-se molt lluny, com estàs dient, però copiar i aprendre tant dels fracassos com dels èxits. I de vegades interessa més aprendre dels fracassos, perquè els èxits sempre estan eixint a la tele i sempre les paraules són les mateixes, però n'hi ha matisos que val la pena també estar ahí. I sobretot copiem millorant el que ja n'hi ha. La majoria s'està fent en fons públics, n'hi ha que citar quines idees, d'on estan, però n'hi ha molt, doncs llegim i copiem i millorem. Per seguir complementant, a mi m'agradaria fer també una visió una mica més de política sanitària. És dir, millorar la translació significa que entenem la translació com una de les bases imprescindibles per transformar i millorar i modernitzar el sistema de salut. Si no és així, realment és molt complexa. Això què significa? Que cada vegada més necessitem i cal exigir una política clara del Sistema Nacional de Salut en la translació com un sistema generador de riquesa, s'ha dit abans, basat en resultats en salut. Això és imprescindible. Orientar les polítiques de facilitació de la transferència, transformació digital, acords d'instituts de recerca per generar economies d'escala, accedir a lligues més competitives, per tant, deixar de treballar en silos desconnectats, integrar-se en xarxes que, en certa manera, diguéssim, ens donin molta més força i incorporin coneixement i aprenentatge d'èxits i fracassos. S'ha fet l'exemple de la xarxa d'innovació i industrialització sanitària de l'eix mediterrani en la vostra presentació. Està integrat en partenariats europeus, s'aprèn molt amb els partners europeus. Recomanar IT Health en aquest sentit, ja que soc president d'IT Health a Spain, i sapigueu que l'IDIAP és l'ITIP Party d'IT Health i que és important, s'aprèn molt en aquestes línies.
orientar els projectes realment al mercat, és a dir, i a les necessitats de la població, ja des de l'inici del plantejament dels projectes. La imprescindible col·laboració público-privada, no desestimar-la, i cuidar i incrementar el talent dels professionals i treballar des de l'inici amb la seva formació en ciències de la salut, en les capacitats innovadores i de translació, incloent aquesta iniciativa en concretar una necessària i millor carrera professional dels investigadors inexistent actualment. Perdoneu que sigui més polític en la reflexió, però per incorporar uns elements més de debat. Bueno, doncs jo aniré a un parell de coses més concretes, no? Sobre com es podria millorar la translació de la investigació al sistema sanitari, no? I la primera és, volia parlar una mica d'Innovics, no? Perquè quan va sortir Innovics fa uns anys, aquesta idea em va semblar una iniciativa extraordinària, no? Innovics oferia un recorregut estructurat i una sèrie de suports al desenvolupament des de les idees innovadores fins a acabar la seva implementació, no? Passava doncs, per idea validada, projecte pilot, bueno, tot molt ben estructurat i molt ben suportat. No sé ben bé què va passar perquè aquesta iniciativa va arrencar amb una energia i amb un entusiasme molt gran, amb una plataforma online que encara deu existir, però no sé si està activa, no? Molt funcional, amb grups territorials, amb suport institucional, amb una magnífica jornada que vam fer a l'auditori de l'Illa Diagonal, i de sobte tot es va esvair. Jo tampoc no sé què va passar, segurament, potser vosaltres ho sabeu més, algú del públic, no? Però em semblava una iniciativa magnífica justament per facilitar, traslladar idees dels propis professionals moltes vegades assistencials de l'Institut Català de la Salut a la implementació al sistema sanitari, no? I després hi ha una altra cosa que també he pensat, i abans m'he fet pensar l'Ariadna Mas, sí, que ha parlat de la implementació i que les idees han de sorgir de baix, no? I que el sistema les acollirà i les implementarà, però també podria ser molt interessant realment alinear els objectius i les prioritats dels investigadors i les institucions sanitàries també amb l'altre sentit, no? Perquè al final qui té el poder de decisió d'implementar o no una determinada intervenció que sigui terapèutica o un programa sanitari o una innovació tecnològica són els estaments directius, no? I a vegades penso que els investigadors investiguem sobre coses que ens interessen a nosaltres, que pensem que poden ser interessants per la societat, per la població, etc. Però potser a vegades no són exactament aquelles coses que cobreixen les necessitats amb qui es troben els qui gestionen el sistema sanitari o qui gestionen la salut de la població, no? I llavors, sense que una cosa sigui, diríem, excloent d'una altra, potser que sí que s'hauria d'arribar també a alguna mena de, sona malament, però recerca per encàrrec. És a dir, els estaments directius tenen determinades necessitats, determinats problemes que s'han de solucionar des d'una perspectiva d'innovació o d'investigació i encarreguen un equip investigador o fan una convocatòria per solucionar aquell problema concret. Llavors faries una investigació ja directament orientada a la implementació. Sí que es pot argumentar també en contra d'això, que pot ser molt empobridor, no? Però en tot cas podria ser també compatible amb l'altra estratègia, no? D'iniciatives més sorgides dels propis investigadors. Moltes gràcies. Ara parlaríem... Creieu que el sistema està preparat per absorbir i implementar tota la recerca que es fa en salut? Francesc, potser podríem començar per tu. En primer lloc, voldria fer una reflexió, una qüestió, o qüestionar-me quelcom, si tota la recerca realitzada en salut és traslladable. I si, en certa manera, això es pensa des de l'inici dels projectes. És a dir, també ha sortit abans, en algun moment de la reflexió. És a dir, fem recerca i després potser ens comencem a plantejar, diu, coi, això podria ser traslladable.
doncs probablement això ho tindrien de pensar des del començament, perquè probablement serien més eficients en la utilització dels recursos, serien més eficients en els esforços que es destinen i tot allò que es va a la bústia, com molts projectes que passaven per Innovix, per cert, i per tant no van orientades a un resultat. És a dir, crec que tenim de fer aquesta autocrítica, això inicialment. A partir d'aquí ens tenim de plantejar a nivell de sistema si realment estem preparats per implementar aquesta recerca. També en aquesta mateixa línia política ho ha fet esment la directora gerent en la seva intervenció, però un recent estudi publicat per IES sobre la situació de la innovació a tot el país ja ens feia veure els ratis que una mica donava la Yolanda Lejardi aquest matí. Cal saber que Espanya inverteix actualment 1,24% del seu PIB en R+D, situant-se lluny de la mitjana europea, que està al 2,12 al 2018, i molt lluny de l'objectiu de la Unió Europea del 3%. Clar, això és un seriós hàndicap. Tampoc la situació en Europa en el mapa mundial de la investigació mèdica ja no és la que havia estat. Comencen a sortir noves línies emergents que probablement ens tenen de fer pensar en quina posició competitiva realment estem. Per tant, aquí és necessari un pla per assolir com a mínim la mitjana europea i un específic dins del sector salut. Cal incrementar el treball de xarxa i establir agències reals del Sistema Nacional de Salut. No existeixen. Són necessàries i es tenen de desenvolupar tal com ja preveia la Llei Nacional de Sanitat i la llei que va portar el sistema de cohesió del Sistema Nacional de Salut a través de la Comissió o el Consell Interterritorial. No s'ha fet. Aquest és un element que crec que és important. Fa uns dies, Robert Fabregat, director de Biocat i exdirector de l'extinta Direcció General de Recerca i Innovació del Departament de Salut, i dic extinta, en una sessió de treball d'un cicle que formem part de transformacions i millores del Sistema Nacional de Salut, comentava que Catalunya i la resta de l'estat espanyol està a un nivell moderat d'innovació vers a la realitat europea. És a dir, tenim molta capacitat de generar coneixement, de fer molts projectes de recerca, professionals i talents que costa de més retenir, però ens costa molt transferir encara. Per tant, tenim la potencialitat, però necessitem polítiques més clares a nivell sistèmic, més recursos estructurals i un canvi radical de les organitzacions de recerca, tant en l'utilització dels seus recursos, en la millora dels seus processos, a la integració i a l'enfocament a resultats translacionals. I això és el que volia dir. Mario, si pots complementar o afegir el que vulguis. Es difícil aportar datos nuevos, pero yo creo que en la mesa suenan los mismos ecos, que son recursos. Si realmente la investigación desde un inicio está planteada para resolver una necesidad y esto es realmente implantable y es un producto que además es competitivo en un mercado donde ya existen otras soluciones y que de por sí no todas las innovaciones son adquiribles por el sistema de salud. Entonces, yo por hablar más de proyectos concretos, sí creo que a veces es difícil entender cómo se implanta la solución, porque tienes que tener un control total de cómo esta solución es adquirida o es utilizada, pero para llegar a los niveles de poder desarrollar tantas tecnologías, tantos programas o cualquier tipo de solución o producto sanitario, hacen falta recursos. Es decir, dependemos seguramente de una financiación que no es estable, es decir, a nivel de subvenciones competitivas con tiempos de resoluciones que son variables y también en ocasiones el enfoque a producto o a necesidad no siempre está desde un inicio. Entonces, como comentaba también Francesc, el uso de los recursos que ya disponemos en ocasiones no es del todo eficiente. Entonces, yo creo que además de los recursos hace falta también
unas políticas de financiación y de, digamos que dirección científica de este tipo de financiaciones, sobre todo aquellas que están dirigidas a desarrollo de productos, también sería interesante. Gràcies. I ja per acabar, una última pregunta per l'Enric i el Vicent. Podríeu donar alguns consells als investigadors que tinguin una idea i la vulguin veure implementada al sistema? No sé si és una pregunta una mica complexa, però... Bueno, els consells sempre els deixem ahir, després cada un també els ha d'adaptar a la seva realitat, no? Però bé, no? Consejos doy que para mí no tengo. Sí, és cert que, bueno, he dit que era enginyer, però també estic fent recerca des de molts anys, des del segle passat ja, en temes de tecnologies per la salut i el benestar, no? El primer consell que donaria seria que no tinguem por a la burocràcia. És cert, n'hi ha moltíssima burocràcia, però no hem de tindre-li por, i el que sí, hem de ser intel·ligents i hem d'estar buscant gent que sàpiga tirar-nos una mà, com s'estava comentant abans en l'agència, no? Pues hem d'estar buscant aquestes economies d'escala, perquè no tot podem fer-ho nosaltres, no? Entonces, ese és un punt. El segon és que en funció de la idea que tinguem i del rol que vulguem jugar, hem d'identificar també el vehicle per a dur-la a terme. Em referís, n'hi ha gent que al final vol crear aquest spin-off, n'hi ha gent que vol o pot o no vol fer-ho així, o vol generar un conveni en una empresa, estar a la compra pública innovadora. N'hi ha diferents vehicles, no? Entonces, en funció també del vehicle, hem de fer una sèrie d'actuacions. Les actuacions no són les mateixes. Hem d'analitzar primer el rol que nosaltres volem, l'equip, no? Que està dins, que vol estar jugant. S'ha comentat de recursos i hem estat parlant dels projectes europeus. Els projectes europeus duen diners, però també retrasen i a vegades compliquen temes de dret de propietat intel·lectual, no? Entonces, siguem conscients que si tenim la idea clara i podem via un co-líder, via venture building, n'hi ha altres mecanismes, pues el projecte europeu està bé per a idees semilla, però en funció també de tipus de projectes, no? Perquè després estan el CIF i n'hi ha altres que sí que valen la pena, no? Però que sí, hi diferència entre el que és recerca i el que és innovació o la traslació a l'adopció, no? I després, jo penso que el més interessant o el clau és que des del principi això és un procés iteratiu i que hem d'estar generant evidència des del principi, no? El return of investment. Si no estem generant números, si no estem generant indicadors que encisen i que convencen a tot el món de que això val realment la pena, pues, estem jugant, però no. Entonces, hem d'estar en un procés iteratiu, sempre fent aquest producte mínimament viable i després aprenent, mesurant i generant aquesta justificació de com anar endavant, no? I veure que realment té trellat el que estem fent, no? Això seria uns possibles consells, no? Està engegat, sí. Bueno, una cosa important i concreta és tenir aquesta visió, diríem, translacional, no? Des de la pròpia concepció del projecte de recerca o de la idea de recerca. Això ho he dit abans el Francesc, o també ho heu dit vosaltres, no? I no m'importa insistir-hi perquè penso que és molt important, no? Quan tenim una idea de recerca, quan estem imaginant un projecte, tenir ja aquest pensament, aquesta reflexió, com farem perquè allò que investiguem es traslladi a la pràctica clínica o tingui un impacte a la pràctica clínica o en la societat, depèn del tipus de recerca que estem fent. I mira, els formularis de les convocatòries de recerca solen tenir un apartat, a vegades és mig full, que demana sobre impacte de la recerca en la societat o translació del coneixement generat a la pràctica, reflexions així. I la veritat és que la major part de les vegades, això és una maria, que se soluciona amb 4 obvietats i 4 generalitats. Això ho he vist revisant projectes. Com a revisor i avaluador de projectes, moltes vegades se soluciona així, amb 4 frases, 4 generalitats que sonin bé. Però penso justament que aquest mig foli és una bona oportunitat, en tot cas, perquè els investigadors reflexionin sobre aquest aspecte que cada cop també és més rellevant i té més valor a l'hora d'avaluar un projecte de recerca, no? I per planificar què es pot fer de forma proactiva en tot el projecte de recerca per
facilitar per promoure la futura implementació o l'impacte que pugui tenir els resultats de recerca en la pràctica clínica o en la societat. I això, quan ho llegeix un avaluador extern, diríem, és fàcil de distingir quan un apartat com aquest està omplert amb palla o quan hi ha substància i reflexió. A vegades la palla també està molt ben escrita, però es pot veure. I no solament això, no solament em limito en aquest petit apartat, sinó que també penso que en el propi desenvolupament de tot el projecte de recerca, és a dir, des de la formulació dels objectius, a les tasques, la metodologia, els procediments, el calendari i fins i tot el pressupost, hi ha d'haver un pla d'implementació, més o menys esbossat o més o menys concret. Un pla per transcendir el context científic i per arribar a un impacte a la pràctica clínica o en la societat, naturalment això adaptat a les característiques i a la natura de cada tipus de projecte. Pot ser molt clar amb un assaig clínic d'una intervenció terapèutica i pot ser més llunyà amb un estudi epidemiològic, però en tot se pot buscar aquesta idea de promoure, de facilitar l'impacte de la recerca a la societat, a la pràctica. Perfecte, moltes gràcies. I aquest és el consell. Ara, si voleu, 2 minuts d'alguna pregunta del públic. No sé si aquí hi ha alguna pregunta, si no... Li portes... I l'última fem aquesta. Si vols passar-me-la per WhatsApp. Sí que moltes gràcies a tots. Em sembla que les aportacions són magnífiques i ens emportem molts consells, moltes lliçons, molta visualització del que passen en diferents institucions. Sí que m'ha agradat una aportació de l'Enric en el sentit de que, i això a més perquè de converses que en tenim, per exemple amb l'Aquas i amb altres institucions, la idea de que segurament tenim que a part de la innovació és que la gent pensi idees i surti, les alinei amb per exemple, amb el pla de salut, això per generació espontània, però també l'altra idea que has expressat de si podem fer convocatòries amb reptes definits que necessiti el sistema de salut. I en aquest sentit, modestament, una mica el David ha anunciat que segurament faríem unes convocatòries amb innovació i penso que copiant una mica el que hem vist del National Health Service, modestament amb la nostra institució, intentarem fer-ho. Solament ho volia apuntar. Gràcies. Si no hi ha cap pregunta aquí, sí que hem rebut una d'una persona que està connectada en streaming. Us llegeixo. Diu, la recerca en salut té asimetries en recursos i oportunitats a l'atenció primària versus els grans hospitals, la qual cosa ocasiona possiblement inequitat en l'accessibilitat a recursos. A més d'una col·laboració entre les dues parts, s'implementen mesures com opcions de redistribució més eficients? Aquí deixo la pregunta, no sé qui s'atreveix a contestar primer. Francesc. Bé, és cert que realment ha hagut sempre històricament una posició molt concentrada en els hospitals i especialment en els hospitals terciaris de lo que és la recerca. Cada vegada més és veritat que els projectes, com deia abans, no tenen ningú sentit si no estan plantejats des d'un punt de vista de continuum assistencial i deixar de treballar en silos, no? que parlàvem abans. Igual que passa en el propi hospital, que el que està fent el servei del cantó no ho sap el que està al servei i és el mateix pacient que atén amb una multipatologia. No? Crec que la idea de la pregunta és correcta, és dir, precisament per qui té d'avançar. És dir, no tenim de veure els recursos plantejats exclusivament des d'un punt de vista d'estructures tancades de provisió de servei, sinó primer centrades en el valor del pacient, quin és el cicle del pacient a la trajectòria de l'atenció de la seva patologia i quins són els sectors i els agents que tenen de participar per traslladar millores en innovació,
al seu estat de salut i al del seu entorn familiar i social. I això no es pot fer sense l'atenció primària. No es pot fer. Cada vegada més també és cert que hi ha més sensibilitat des del punt de vista dels hospitals, sobretot els que tenen estructurades gerències, per exemple, en el cas de l'ICS, gerències territorials que integren primària i integren hospital, precisament aquesta línia. Un exemple que és l'Hospital de Bellvitge, que ja té aquesta estructura muntada des de fa 2 anys aproximadament i que integra les comissions d'innovació de primària amb les comissions d'innovació d'hospitals. Això és el que n'hi ha que fer. Això és el que hi ha que fer. El pacient és el mateix. És a dir, l'únic que estarà en un moment del cicle i en un estat on intervindrà un o un altre dispositiu sanitari. Però ens tenim de centrar en el pacient, ens tenim de centrar en el valor del procés i en el resultat. I allò que deia l'Enric, escolta, el projecte, quan te demanen quin impacte tindrà des del punt de vista de la societat o del pacient, a més de tenir literatura, tindria de tenir KPIs, tindria de tenir indicadors. Allò que no es compta no existeix. Ja està. Moltes gràcies. No sé si hi ha alguna altra pregunta. Algú per aquí? Bueno, doncs, moltes gràcies. Ha estat un plaer. Moltes gràcies als 4 per haver participat i gràcies a tots. El Josep, el Jo volia donar les gràcies... Puja, si vols, el micro, sí. Encara que sigui breu, perquè és tard. Sí. Bueno, 10 minuts només. Un minut. Estem passant 10 minuts. Al final solament s'han passat 10 minuts. Primer que tot, moltes gràcies a tothom per assistir, a les persones que heu vingut de fora, d'altres institucions, per la sensibilitat que heu tingut d'estar aquí, per ajudar-nos, per poder col·laborar. Aquest és un repte del pla estratègic i no vam definir línies estratègiques, sinó reptes, perquè amb el plantejament del pla estratègic, una mica que amb el Francesc, amb el Boni, amb l'Anna, amb tots els que esteu, molts que esteu aquí i heu participat, ho fiquem com un repte, que és un repte col·lectiu. És a dir, no és un repte de l'IDIAP, sinó que és un repte de tots. I la idea és que això de la innovació sigui un repte de tots. I Enric, no hi ha investigadors o innovadors. Potser l'Edison potser sí que era un innovador perquè tenia tantes patents, però la gràcia de la innovació és que sigui de persones normals, de persones, evidentment, dels que tinguin més talent, doncs, o despertar aquest talent que penso que tenim tots i que pugui ser possible. I res més, això és el que volia dir, que tenim un repte per davant i que nosaltres estem il·lusionats i que anirem a per totes. Gràcies a tots.